Joan, mira què diu el diari. Què vol dir desconnectar-nos? Justament ara m'hi estava posant. Escolta, ja ho sap això el Montilla? Sí, em sembla que sí. No, escolta, i si ens desconnectem, continuarem tenint llum i aigua corrent? Que sí, amb la I, collons. Vinga, va, el primer que hem de fer és delimitar Catalunya. Vinga. Bon dia. Que maco. Falta Llívia, Joan, falta Llívia. Ens hem deixat Llívia, t'has deixat Llívia, Joan. Què t'has sentit, coi? Llívia, ja ho he entès. Llívia. I ara prepara't, que això va en sèrio. 4, 3, 2, 1... I visca Catalunya! Òmnia! Ens estem movent! Això és espectacular, Josep Lluís! Catalunya desconnectada d'Espanya, per favor! Ostres, jo que pensava que això de desconnectar-nos era una metàfora! Que sóc de Ripoll, cony, carat, que jo no estic per metàfores, diguem-ne. I ara què? I ara el vent de la història ens portarà cap a les àrees més avançades i modernes de tot el món! Per favor! Independència! Ai, carai, el Josep Lluís es mereix! Mira, hem passat de llarg Mallorca. Per mi que estem anant una mica massa lluny. Qui vulgui marxar, ja pot fotre el camp. Mira, l'Alguer! Sí. Saluda. Hola. Escolta, no creus que anem massa a prop de la costa? Escolta, qui porta el timó? El portes tu o el porto jo? Ai. Em sembla que hem embarrancat a l'Àfrica. A l'Àfrica! Mare de Déu, senyor, ara sí que mai tindrem l'AVE. Ara què collons representa que hem de fer? Posa't una samarreta del Barça i no paris a dir Futbol Club Barcelona, amigo. Jo no sé per què cony et foto cas. Calla, aquest d'aquí em sona. Ell ja estava passejant per Algèria, un país vell i hospitalari, quan em vaig trobar 7 milions de catalans. Qui m'ho havia de dir?